En el marc de l'Ontinyent Negre, el Festival de Cinema i Novel·la Negra d'Ontinyent, Àlex Moriana ha aconseguit omplir la sala del Cineclub Utille del centre comercial El Teler amb l'estrena del curtmetratge Por los viejos tiempos, una obra codirigida per l'ontinyentí i per Jaime del Monte que tracta de retre homenatge a les pel·lícules de terror slasher de la dècada dels 70 i els 80 del segle XX. Yo la primera noticia que tuve fue que Alex me comentó que quería hacer un corto por Halloween, algo así rápido, de grabar en una noche y tener pues bueno, básicamente es eso, somos estudiantes de cine y cualquier cosa que de este estilo pues enseguida nos apeteció. Y en cuanto empezamos a trabajar en el proyecto dijimos, bueno, pero igual podemos hacer algo un poco más grande. Y empezamos a trabajar en ello, empezamos a trabajar mucho más en el guión y al final pues mira dónde estamos. Tal vez por los viejos tiempos hay mucho tiempo, mucha gente, sobre todo que hay que agradecer a toda la gente que al final pues ha ayudado tanto aportando algo económicamente como con su tiempo. Sé que al final fueron 25 o 26 personas, 3 días de rodaje a 0 grados en medio de la montaña. Sobre todo gracias a ellos es por lo que ha salido este proyecto al final. Y muchísimo esfuerzo y muchísimo tiempo, sobre todo al final. Estas cosas, aunque haya sido una idea que se nos ha venido un día para otro, al final el querer hacerlo bien y no haberlo querido dejar en un proyecto de fin de semana ha hecho que haya hecho falta 4 o 5 meses para dejarlo todo bien y poder llegar hasta el día de hoy y decir, oye, que lo hemos terminado y aquí está y vamos a enseñaros lo que hemos hecho. Este año que las cosas se han vuelto un poco a la normalidad, era el mejor año incluso para poder hacer este tipo de eventos que pues ya ves que tenemos aquí la tercera sala casi llena de gente, que esto igual hace un año no se podría haber hecho. Entonces también apoyar un poco al pueblo de Ontinyent con su Semana Negra en todas las actividades y animar a todo el mundo a que el año que viene, quien no haya participado este año, que pruebe a participar el año que viene. La veritat és que estem molt contents, em vaig poder reunir en Àlex Moriana i em va transmitir el seu entusiasme i les seues ganes de que també l'Ajuntament estiguera així present per a veure aquesta producció ontinyentina. Estem en un molt bon moment en la producció cinematogràfica a Ontinyent perquè hi ha molts joves que estan apostant per a aquest sector i hem de recolzar-los i amb moltes ganes de poder veure aquest curtmetratge Por los viejos tiempos que està inclòs dins de les activitats d'Ontinyent Setmana Negra i que la veritat és que l'expectació és molt gran i li volem transmetre l'enhorabona perquè de ben segur que ens sorprèn i és una llavor que està fent-se a Ontinyent molt bona i que esperem que tinga continuïtat en el temps. Quan Àlex Moriana ens va comentar que tenia un curtmetratge i va ser molt interessant el poder-lo presentar dins del nostre cine, en el Centre Comercial del Teler i dins de l'Ontinyent Negre 2022 perquè és una temàtica que li va molt bé i crec que ha sigut un encert perquè ha mobilitzat a moltíssima gent. Fa molt de temps que no teníem la sala plena. Això és molt important i sobretot la importància també el tindre on presentar-lo, que ahir és on el cineclub juga un paper també important, tant els realitzadors que fan el treball i el lloc on poder-lo presentar, i això som nosaltres. I la veritat és que molts que vinguen i tenen la porta oberta en l'Utille per a presentar els seus treballs. La gent que assisteix a presentacions de llibres sempre són minoritaris. La lectura és un treball molt personal, molt individual i no massa massiu. Ara entrem en l'última setmana d'activitats i tancarem el dissabte donant-li el premi a Marta Sanz, que és la convidada especial, una gran escritora que des d'ací anime a tot aquell que vulgui vindre dissabte 12 a les 8 en Caixa Ontinyent. La programació de l'Ontinyent Negre continua amb la xerrada amb l'escriptora Inés Plana, aquest dijous 10 de març a les 20 hores a la sala previsora Caixa Ontinyent. Respecte del cinema, de divendres 11 a dijous 17 de març, la pel·lícula protagonitzada per Ricardo Gómez, El Sustituto, ocuparà el cartell de la sala de cinema del Cineclub Utille.